no surti de aquí. No te lo vas a negar, a veces me acuerdo cómo la tiramos viendo el espejo. Tengo varios para olvidar las ganas. Va, si no l'heu reconegut, tenim nova cançó de l'Abad Gyal, acabada de publicar aquesta matinada. Es diu Dura de Verdad Parte 2, amb Los Sufridos. Los Sufridos, que si no els teniu controlats, doncs són un grup de música urbana llatinoamericana que ara mateix ho està patant bastant. És una mica de nínxol. O sigui, ell, de fet, ha decidit tenir el seu moment, el seu pinito, amb un grup així, que és com guai allà, però que tampoc és el grup més conegut que existeix, amb aquest punt així de batxata, que jo crec que ens ha sorprès bastant a tots. Jo crec que ja es nota que és una cançó que ballarem moltíssim. A mi m'agrada molt aquesta cançó, però ja... És que avui no és un bon dia, ja ho hem dit, eh? Avui trencarem la taula, no? Estàs emprenyada, tu, també? Haig de dir que sí, em costa, vale. Però quan em poso, m'hi poso, eh? Tema seriós aquí. Tema seriós aquí. No sé si heu tingut l'oportunitat d'escoltar tota la cançó, fixant-vos detalladament en la lletra. Potser és el ritme el que sodeix una mica. Ah, sí, els jo valuts. La lletra no, eh? No. Però jo avui al matí he tingut temps, tot i tenir una filla d'un any que em reclama molt, he tingut molt temps de fer-ho i m'he quedat molt xocada. Atenció amb aquesta part de la cançó. Me voy con la nena y vuelvo a fumar marihuana. Lo que me atrasa aprende que no me gusta. Ya no pienso sentir que es mi culpa. Nuestro quedo atrás cambia. No és de fake news, això no és l'Abad Gyal parlant amb intel·ligència artificial, això és real. L'Alba Farelo torna a fumar porros. Quina llàstima, perquè... Recordem que fa 9 mesos, quan va visitar un podcast porto-riquen del Chente i Drac, va explicar que feia un mes que havia deixat la marihuana. Suposo que ho recordeu. Llevo esto... No lo he dicho aún y... Okay. Madre mía, este vídeo va a estar en muchos sitios, pero sí, ahora mismo llevo un mes sin fumar. Wow. Sí, sí, a mí se me conoce por ser la más fumada. No sé qué va a pasar, pero sí, yo, yo sí que he fumado mucho, pero todas las otras drogas nunca las he tomado, nunca me han interesado. Pero bueno, que transmito mucho esa imagen de súper loquita y no lo soy tanto, no lo he sido tanto y cada vez voy a menos. O sea, cada vez me siento yo más ya abuela, centrada en entrenar, en comer clean, entre semana acostarme temprano, cada vez me gusta menos salir, o sea... Déu-n'hi-do com xerra l'Abad Gyal, eh? Sí, com sí, m'encantaria sí, tenir-la aquí a l'estudi, però això de moment no està passant. Bé, en aquest podcast també va confessar que la marihuana li impedia fer les coses del seu dia a dia i així explicava per què havia decidit deixar-ho. Porque estaba tratando de ser más, más sana y porque también me daba cuenta de que para dormir la necesitaba, me levantaba como a veces... Necesitaba mis 2-3 porros para dormirme y me levantaba un fumada, me iba a entrenar con esa sensación. O sea, yo antes, cuando empecé a entrenar, cuando empecé a ir al gimnasio, tenía que darle un poco antes de ir al gimnasio. Luego ya vi que en el gimnasio me mareaba, me sentaba mal, dejé de fumar por la mañana. Luego volví a entrenar y me lo fumaba después de entrenar. También me mareaba. O sea, al final vas notando que es una sustancia que... te va impidiendo hacer cosas conforme tú vas evolucionando en tu vida. No sé, de momento en eso estoy. Qué bueno, qué sí. Bueno que estás cambiando. Bueno, mis cambiando. Padres y mi familia están... Uf. Eufóricos. Sí. Ok, muy bien. Sí, sí. Ella va explicar el motiu pel qual ho deixa tothom, en realitat, que és que t'impedeix fer les coses del teu dia a dia, se n'anava al gimnàs i no podia funcionar perquè anava encara col·locada. Home, quan t'afecta les teves activitats explica, no, diàries... Ella explica que no podia dormir sense fumar-se un porro. Clar. Per tant, estava addicta. Addicta. Tenia una addicció a la marihuana. Que llevava i si, abans d'anar al gimnàs s'havia de prendre un porro i que llavors això, clar, era contraproduent perquè mentre feia l'entrenament es marejava, etc. Contraproduent per tot, potser, per tot, no? No només per anar al gimnàs. Sí, sí, per sí. Tot. I que estava molt contenta d'haver-ho deixat, que la família estava molt il·lusionada. Clar. Els fans també, eh? Els fans perquè també. Perquè van començar a veure l'Alba amb una actitud molt diferent a les entrevistes. La veien somrient, la veien com molt més deixada anar, que s'atrevia a xerrar una mica més. En aquesta mateixa entrevista que dius com xerra l'Alba, tots els comentaris són sobre això, sobre ja se li nota aquest mes de no fumar que porros. Que està diferent. Se la veu més lúcida, més xerrameca. També és veritat que no sabem des de quan torna a fumar porros, perquè sí que ho diu en aquesta cançó, que suposo que és veritat, que està basat en la seva experiència pròpia. Imagina, a veure. Però potser és que també les cançons... o sigui, tu et penses que potser... Que potser ho ha cantat, però no però, és la realitat. Clar, que exacte. No té per què ser. O sigui, que hi ha molta gent que té grups i que té històries i que està escrivint cançons d'amor quan que està... Que barregen realitat i ficció. Llavors... Ostres, estàs molt negacionista, Juliana, eh? Ens estimem molt l'Alba, no, però crec que la il·lusió fumar, de que no hi hagi tornat, sí, però també penso que potser hi ha tornat i que les recaigudes formen part del procés, també. No sí, sé si ha tornat de vegades, sí. Amb la magnitud d'abans. Però escolta'm una cosa, espero que demani ajuda. O no? Podria tornar de que algun dia de festa s'ha fet un porret, però ja no del dia a dia, no ho sé, no ho sé. No. Jo confio, oh. Sí, confio.